El desmantellament de la presó Model va avançant. Per als qui no van visitar el centre penitenciari, ara ho poden fer, almenys virtualment, a través de la funció Street View del Google Maps. Sobre el terreny avui, Maria Solans, estan centrats en la sala de comunicacions. Sí, era un dels darrers espais de l'interior de la presó Model que encara quedaven pendents de desmantellar. Avui el que s'ha fet bàsicament ha estat retirar els bancs, els seients que es feien servir en aquesta antiga sala de comunicacions. Pel que fa a la resta d'espais aquí de l'interior de la Model, ja estan pràcticament buits. Alguns dels materials que s'han anat retirant aquestes setmanes, els que estaven en millor estat, han anat a parar a d'altres centres penitenciaris. L'objectiu és que el 31 de desembre la presó quedi completament buida per dins, que ja no quedi cap d'aquests materials, perquè és la data en què la Generalitat entregarà de forma definitiva les claus del centre penitenciari a l'Ajuntament de Barcelona. Els responsables del govern català asseguren que ha estat un procés complex, però que ha estat possible gràcies a la bona col·laboració de molta gent i també a la bona entesa que hi ha hagut entre les dues administracions, Ajuntament i Generalitat. Asseguren que el tancament de la Model tenia un doble repte, suposava un doble repte. D'una banda, tancar un centre penitenciari que asseguren havia quedat completament obsolet i de l'altra, replantejar el futur de la resta de presons de Catalunya. Aquest tancament havia de representar una modernització i rellançament del sistema penitenciari català, per tant, era més que un tancament, i una possibilitat de planificar també els nous equipaments de la ciutat, no? És a dir, el centre obert a la zona franca, el centre de dones a la zona franca, el tancament de Batràs i de la Trinitat. El desmantellament de l'interior d'aquesta presó va començar un cop va acabar l'exposició que durant 5 mesos ha estat instal·lada aquí dins de la presó per conèixer una mica més la història del centre penitenciari, també per poder visitar-la per dins. I recordem que en tot aquest temps l'han visitada més de 85.000 persones. Ara els qui no van tenir l'oportunitat de veure aquesta exposició i de venir durant aquests 5 mesos ho poden fer de forma virtual. És gràcies a una aplicació, l'aplicació de Google Maps, que permet fer aquesta visita virtual per aquests espais interiors de la presó Model. És la primera presó de l'Estat que ofereix aquesta possibilitat i la segona de tota Europa.